Moment de l'espai d'actualitat al magazín Calafell Matí per Calafell Ràdio i Calafell Televisió. Avui ens visiten els estudis de Calafell Ràdio el Jordi Rascado i el Joan Anton Sorià de l'Associació de Vela Llatina i també la Lluïsa Lastra, que és la regidora a l'Ajuntament de Calafell. Molt bon dia a tots tres. Bon dia. Bon dia. Ens visiten avui aquí a la ràdio perquè la barca Francisca ja ha arribat al port de Segur de Calafell. I Lluïsa, una molt bona notícia, no? Després de força temps, no? Esperant la seva arribada. Per fi ja la tenim aquí. Aquí, bueno, com aquí en qui diu, va ser a final d'any, que era per anar fent tot el procés, la part burocràtica, diguem-ho així, a poder agafar i fer l'acceptació, no?, conforme ja entrava a l'Ajuntament i per poder acabar el resta de tràmits. I, bueno, i ara ja, aquests dies enrere, doncs ja s'ha pogut anar a buscar i, bueno, ha sigut molt farragós. Però, bueno, el resultat després, ho veus, i quan ja la veiem a l'aigua, amb la gent, amb tothom agafant i gaudint d'ella, bueno, ja serà... Va sortir arrel dels pressupostos participatius sí. de l'any 2019, ha sigut tot un procés llarg, sí. però ara ja està aquí, com bé deies. I quin és l'objectiu per part de l'Ajuntament? Bueno, bàsicament, aquí hi haurà un conveni que és amb l'Associació de Patí Català i doncs, la idea és una miqueta doncs, fer també paquets turístics en els quals doncs, la gent doncs, que ens pugui visitar doncs, que formi part, no? que tothom pugui agafar i poder gaudir d'aquesta experiència, que no només es quedi aparcada, no? sinó que tothom pugui ser protagonista i una miqueta doncs, agafar, poder gaudir de tota una sèrie de cosetes que després més endavant us ho anirem explicant. Perquè tampoc podem agafar i anar aquí desvelant totes les coses quan la idea és hem de fer un bateig, volem convidar, evidentment, a l'associació que ha estat en tot, absolutament en tot el procés. Vull dir, si no s'haguessin implicat com s'han implicat, ja us dic jo que no podria ser, perquè hi ha hagut moltíssima feina. També va estar el que és amb la Festa de la Mar, no ens oblidem que es va fer l'any passat, la sisena Festa de la Mar de Catalunya, i la barca Francisca doncs, no la vam poder tenir aquí, però bueno, es va fer una exposició fotogràfica, es van intentar doncs, una miqueta tenir aquella identitat. No? I una miqueta és això, anar fent petits packs, petites cosetes, doncs que li donem el paper que es mereix, el paper de protagonista. Molt bé. El Jordi Rascado és el vicepresident de l'associació. Jordi, com ha anat també tot aquest procés? Com ho valoreu ara que la barca Francisca ja està aquí, a Calafell? Bueno, ara respirem, perquè en alguns moments en què no respiràvem. Vull dir, som un equip de gent, el Joan Anton és un d'ells, i altres membres de l'entitat que, com deia la Lluïsa, sense ells no s'hagués pogut fer. Això ha sigut un procés llarg, i bàsicament, per què ha sigut llarg? Pues perquè ha sigut un procés complex. Una barca d'aquestes característiques no es construïa a Catalunya des de fa molts anys. Però molts anys, vull dir, l'estiller que l'ha fet, Estilleros Catalunya de Badalona, feia 25 anys que no construïa una barca, imagina't. O sigui, a Catalunya s'està perdent la construcció de barques i més la construcció artesanal en fusta. Clar. Tinguem en compte que és un estiller que és la cinquena generació d'estillers. Tota la família porta molts anys dedicat aquí i s'està perdent. Fins i tot ara el Joaquín Morales, que és el mestre d'aixa que porta, que està al capdavant de l'estiller de la Drassana, doncs ens ho diu, s'està perdent. No sé qui tindré de relleu i té 62 anys, no? Amb la qual cosa és un problema. Llavors hem recuperat, recuperem una barca emblemàtica a Calafell, estem parlant de Calafell d'abans, del segle passat. La Francisca era una d'altres que n'havien, però poder la més emblemàtica barca d'arrossegament aparellada amb vela llatina. Per què? Pues perquè va ser l'última a Calafell, va morir als anys 40, però també de tot Catalunya. I arrel d'aquest fet de que va ser l'última a tot Catalunya, pues, el Museu Marítim de Barcelona, que la volia portar allà per poder-la exposar i al final no va poder ser per interessos diferents, doncs va recopilar molta informació. Aquesta informació que té el Museu Marítim és la que ens ha permès construir una rèplica de la Francisca amb coses actuals. Hi ha gent que diu, és que no és exactament una Francisca. Bueno, em diuen a vegades que la Francisca no tenia motor. Clar, aquesta barca, per exemple, té motor. Capitania ens ha exigit alguna sèrie de coses i tal, que això és un dels motius que s'ha allargat el procés. També el fet que sigui un projecte tan atípic, ha hagut un enginyer naval però tampoc té experiència en construcció naval, hem tingut un assessor del Museu Marítim que ha sigut el que ens ha ajudat, i llavors és un procés llarg, molt iteratiu, de plantejar coses, de mirar solucions i d'anar-les implementant, etc.
Joan Anton, com ho has viscut tu també? Ets membre de l'associació Patí Català Calafell Vela Llatina. Imagino que també has estat involucrat, no?, en aquest aspecte. Sí, pues... I són molts sentiments, no?, retrobats. Sí, ha sigut un procés molt llarg, ja ho ha dit el Jordi, no?, que hem tingut un esforç personal dels que hem anat, perquè anar a Badalona és... Són dues, és una hora d'anar, una hora de tornar, els peatges, la benzina... O sigui, ha sigut un esforç econòmic i de temps molt important, no? Tant per nosaltres particularment com per l'entitat, que també ha tingut que fer aportacions econòmiques, no? Perquè hi ha coses, pues, que no entraven dins del pressupost amb l'Estiller, no? Com són l'arboladura, tot el cordamen, tot això ha sigut feina que hem fet nosaltres, no? Des dels bussells fins als botalons, el botafora, el màstil de la mitjana també l'hem fet nosaltres, i etcètera. Vull dir, hem fet moltes coses, no? I que... La fórmula d'haver treballat així amb equip ha anat molt bé, el que passa que, bueno, com que, a més, és una barca, que és el que dèiem, en el seu moment, la manera de fabricació no té res a veure amb el que avui dia et demanen, et exigeixen, doncs això ha comportat molta més feina addicional, doncs que, a més, ens fiquen, i diferents empreses que també s'han involucrat, han ficat diners per comprar aquests materials, a part de la mà d'obra, que l'han fet ells. I com va anar el viatge cap aquí, des de Badalona? Lent. No, està bé. Vam poder gaudir d'anar amb vela, no? I del motor, vull dir, feia un dia fantàstic. No feia massa vent, però, bueno, vam poder anar... Al tram final vam poder anar amb totes les veles, no? Vam arribar a Calafell amb totes les veles posades. La veritat és que el viatge, com diu el Ton, estàvem pendents de que tinguéssim una finestra a bon temps, perquè és una època dolenta per fer una travessa així tan llarga. Vàrem tenir aquesta sort, que pensàvem que no la tindríem, perquè ens han passat mil coses durant el procés de construcció, i menys mal que al final la sort en aquest aspecte ens ha acompanyat, no? La llàstima és que no feia gaire vent. De tota manera, no l'haguéssim pogut posar les veles perquè se'ns hagués allargat molt més el viatge, i teníem un permís per portar la barca en navegació diurna. No ens podia agafar la nit, amb la qual cosa vàrem navegar, vàrem avançar a motor, i al final sí que vàrem desplegar les veles. Ens van venir a rebre uns companys de l'entitat, van fer unes fotos magnífiques, tothom se'ns va posar una cara de content i de felicitat que compensava, pues, el treball d'abans, no? I bueno, també dic que navega molt bé, és una barca extraordinària, té un comportament molt dòcil, és molt ràpida, i l'orsa, que és una característica d'aquestes barques de bou, perquè tenien que cenyir per poder treballar bé l'art, és una orsa hissable, i la veritat és que l'orsa també treballa molt bé, i vàrem estar un moment amb un rum de cenyida amb un Bavaria Modern, que també és un soci de l'entitat, i aguantar amb el rum de cenyida. Ens va guanyar després per velocitat una miqueta, vull dir, evidentment la marcació és diferent, però el rum amb cenyida es va comportar molt bé. Sí, va ser fantàstic. Molta gent sí, altres no, segurament molts la coneixen, altres no. És la rèplica de la barca Francisca, per tant, des de l'Ajuntament imagino que el que voleu, i també de l'associació, és donar-la a conèixer, no? Exacte, d'aquí ve de poder fer molta promoció i de que tingui un paper important, i que tothom, a més, doncs, hi pugui agafar, i pugui viatjar, i pugui agafar i tenir aquest petit espai, no? Una miqueta és això. I com que tenim la sort, dintre de tot, diguem-ho així, que es va tenir de ficar el motor, doncs, bueno, doncs també ens permet això. De vegades no fa prou vent i no podries bellugar-te, i en canvi, doncs així ens podrem fer petites escapades. La veritat és que la barca és... Bé, estic segur que serà un emblema per Calafell, però per tot Catalunya. Porta motor perquè, evidentment, estarà a port, i és, bueno, per normativa, un barco té que tenir motor per entrar i sortir, és una condició, com altres requeriments que exigeix Capitania ha sigut molt estricta amb aquesta barca, perquè jo crec que ha sigut una desconeguda per ella. És una embarcació, és de pesca, de lleure, amb fusta. Han hagut moltes dubtes per part de Capitania, interpretant coses, interpretant reglaments i tal. Però bé, ara la tenim i serà un referent, com dic. Jo crec que tota la comunitat de la vela tradicional, a través de la Federació Catalana, en la qual estem inscrits, i també el Bot Salvavides, doncs la volem veure navegar. S'ha fet un seguiment molt, molt proper de tots els membres de la comunitat,
I fins i tot el Museu Marítim. El director del Museu Marítim la van tenir fa uns mesos aquí de visita i vam estar parlant molt de la Francisca. Bueno, s'ha involucrat molt en el projecte, perquè és, des de que vam iniciar, constantment ha estat venint, inclús amb xerrades amb vosaltres a la pròpia associació. El Museu Marítim té uns planos, té uns planells, té fotografies, té dibuixos i té un model fet de l'any 1950, bueno, pel millor modelista de l'època i tal, i tot això hem tingut accés, tot i que està amb els dipòsits, que són de molt difícil accés, vull dir, ens ha donat totes les facilitats. Molt bé, doncs ara ja restem a l'espera de poder veure-la ja properament i que tothom, tots els ciutadans, no, i visitants, turistes, puguin gaudir-la. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies a tots per venir aquí a Calafell Ràdio, Calafell Televisió, i que vagi molt bé i enhorabona. Gràcies a tots. Gràcies a tots i a vosaltres, ara, per fer la difusió. Sí. Tota l'actualitat al Calafell Matí.